¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. El drac de Sant Jordi, protagonista del Dia del Llibre a Gandia. Troben un cadàver en terme de Benirredrà que podria ser el d'una dona desapareguda l'any 2021. Durant tot el matí i aquesta vesprada han passat per la plaça Rei Jaume I de Gandia, escolars i ciutadans per assistir al contacontes organitzat junt a l'escultura del drac de Sant Jordi allí instal·lada. Però hi dic ja la plaça de la biblioteca, efectivament, perquè mira, sabeu que tenim un drac, el drac de Xule, i el que hem fet enguany, perquè el drac Sant Jordi, la història, és la protagonista de la festa del llibre, ens hem adreçat pel matí a les escoles, als grups de segon de primària, i tenim una activitat, ara passa la segona ronda, tenim dos col·legis preparats, on es contarà la història de Sant Jordi i el drac. S'ha convocat a més un concurs fotogràfic i durant la setmana la resta de biblioteques de Gandia acolliran també contacontes sobre la llegenda de Sant Jordi i el club de lectura el dijous. A més, des d'ahir i durant tot el dia d'avui continuarà en marxa la biblioteca solidària, ja saben, la venda de llibres solidaris a un euro. Es una bonita iniciativa para tres asociaciones. Los libros que se descatalogan se venden aquí por un euro nada más y es a beneficio de las asociaciones del Alzheimer, del Parkinson y del cáncer. Hoy es 23 de abril, Día del Libre, una inmejorable jornada para recordar esta veu. No dirás la teua paraula amb voluntat d'antologia, que la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat com no siga del teu poble. Potser et maten o potser es enriguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. Era Assumiràs la veu d'un poble, en boca del mateix Vicent Andrés Estellés, el reconegut poeta de Burjassot que, a pesar de que el Consell no ha volgut dedicar l'any 2024 a la seva figura, ciutats com Gandia s'han revelat front al silenci oficial i han programat una extensa programació cultural amb este màxim exponent de les lletres valencianes com a leitmotiv. Més de 20 activitats a Gandia en les que estarà present Estellés, d'una o altra forma, entre elles la plaça del llibre prevista per a maig, un festival poètic-musical amb el mecenatge del Ministeri de Cultura, previst per a juny, o la nova edició de la Universitat d'Estiu de Gandia. Per descomptat, la programació de la tardor literària, l'homenatge a la paraula o la mateixa edició de la Fira i Festes reviuran literàriament a Estellers. Exposicions, representacions teatrals, a més de concerts, seran també part de l'agenda Estellers. Recordar i commemorar els nostres il·lustres escriptors no sols és un acte de justícia històrica i cultural, sinó que també és una manera efectiva de dinamitzar les indústries cultural i turística i fomentar, com no, la lectura i la literatura en el valencià, en la nostra llengua. La primera tinenta d'alcalde de Gandia, Alicia Izquierdo, es manifestava en contra de la decisió de no dedicar a Estellers l'any 2024, al mateix temps que es feia ressò d'un taller de música urbana per acostar la figura d'Estellers als joves. Per cert, en el plenari de l'Ajuntament de Gandia d'este dijous, està prevista una declaració per a que totes les formacions donen suport a la proclamació de 2024 com a any Estellers. Per això jo crec que també volíem mostrar el nostre malestar de cara al que és el Consell, de cara al que és la Generalitat. Perquè pensem que no ha sabut realment estar a l'altura i reduir moltes vegades o vincular el reduccionisme cultural negant-se a declarar l'any 2024 any Estellers pels motius que ells ja molt bé expliquen, però senzillament per una persecució i una deixadesa de la llengua i de la figura dels poetes valencians, pensem que és un gran error. Agents de la Policia Nacional trobaven ahir el cadàver, que podria ser el d'una dona desapareguda a Gandia des de l'any 2021. Recordem que esta persona de 72 anys desapareixia el 3 d'agost de 2021, després d'eixir de sa casa i tancar-la amb clau.
pel que sembla patia demència i s'havia desorientat amb anterioritat en alguna ocasió. En aquell moment es van activar diversos dispositius de recerca en diferents zones de Gandia i voltants, comptant sempre amb la col·laboració ciutadana. Però aquestes batudes, que es van prolongar durant mesos, no havien tingut resultat fins ara. Divendres passat, 19 d'abril, es va trobar una bossa que contenia documentació de la dona desapareguda mentre es feien treballs de neteja en una zona rural del municipi de Benirredrà. Aleshores, es va reactivar la recerca per part del grup de delictes violents de la brigada local de la Policia Judicial de Gandia i ahir al matí es localitzaven aquestes restes. Després d'un primer examen per part dels agents de la Policia Científica de Gandia, no s'han observat indicis de violència i s'està a l'espera de resultats de l'autòpsia, que permetrà confirmar tant la seva identitat com les causes de la defunció. Potries continua preparant les bases que han de permetre que el seu llegat immaterial més destacat, el Porrà de Sant Blai, siga declarat Bé d'Interès Cultural, BIC. De fet, fa uns dies, l'historiador Frederic Aparici compareixia davant de representants del Consell Valencià de Cultura per argumentar per què aquesta celebració era mereixedora d'este reconeixement. Posar en valor, no, tot el treball que es fa des de l'Ajuntament, i no només l'Ajuntament, sinó tot el poble, per donar-se a conèixer, donar a conèixer el seu patrimoni i posar en valor la seua festa. No? Llavors, en aquest sentit, la meva intervenció pretenia no només donar a conèixer el Porrat, sinó inserir-lo dins d'un cicle, dins d'una política, al cap i a la fi, de promoció de la cultura, de valorització del patrimoni, de posada, en definitiva, de posada en valor per tal de transmetre aquest passat, aquest coneixement històric al gran públic. Al públic no només de la comarca, sinó més enllà, i jo diria, de baix provincial, com a menys. Frutas Amador patrocina els esports. El Proinveni Units pel Bàsquet Gandia ha disputat el primer dels partits de preparació per a la fase d'ascens este cap de setmana i ho ha fet patint una dura derrota per 73-107, 34 punts de diferència, front al Refitel Nadunec Bàsquet Llíria, l'equip que va quedar en primera posició en el grup EA, però que en el total de la conferència finalitzava com a segon de la conferència E per la diferència de punts a favor i punts en contra en el total. Els jugadors d'Alejandro Mesa van disputar possiblement el pitjor en contra de l'era Mesa en el Units pel Bàsquet Gandia en aquests 3 anys, però, a pesar d'això, es pot fer una lectura positiva degut a que precisament el que va passar en el partit front al Llíria és el que no haurà de passar en els propers encontres en la fase d'ascens. El primer quart, l'únic positiu en quant al joc de l'Units pel Bàsquet Gandia, acabava amb un 27-25 per als gandians, inclús arribaven a posar-se 12 punts per davant als pocs minuts de l'inici de l'encontre. Però tot va ser un espejisme degut a que en el segon període ja 40-52 era el resultat al descans. El tercer quart també acabava amb 20 punts de diferència, 57-77, per a finalitzar amb el 73-107, 34 punts de diferència per al Llíria, que en este encontre la veritat és que li entrava completament tot. L'exemple són 2 tirs de centre del camp de Ximo Rodenas i per contra el Proinveni Units pel Bàsquet Gandia, a més de tindre 2 baixes notables, la d'Alejandro Vera i la de Liam McGill, també van estar molt poc encertats de cara a la cistella, més enllà de la mala defensa. Un partit que no ha de marcar el de vindre més pròxim de l'Units pel Bàsquet Gandia, que serà del 9 al 12 en eixa fase d'ascens a la Lliga Le Plata. Frutas Amador ha patrocinat els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.